diu paral·lel perquè coincideix amb el paral·lel 41 graus, 12 minuts, 11 segons. ¿Y eso es bueno? Sí. algo? El van inaugurar a meitat del segle XIX, però ara ens situem a la meitat del segle XX, perquè el paral·lel és equivalent al barri de Notre Dame de París o el de Broadway de Nova York. És a dir, aquí als anys 70 era Sodoma i Gomorra. Matí, tarda i nit, festa, festa i més festa. Tu ho vas perdre. A l'actualitat hi ha el carril bici més perillós de Barcelona, tingueu compte, tingueu molt de compte, el Baixarlo, i encara queden alguns teatres de l'època. En fi, continuem. When I sleep, the strangest dreams take me places I've not been. Something's keeping me awake, coiled over like a snake. Builds a whisper to a scream as the sun goes down on me. All these arrows in my heart break the mirror in half. Never enough, never enough. No, I know it's never enough, never enough. No, I know it's never enough, never enough. No, I know it's never enough. Som al barri de la Barceloneta, que va estar dissenyat per arquitectes militars i, bueno, com sempre, la cobdícia va fer que... O sigui, els pisos estan partits per 4, no? Són els famosos quarts que són autèntics dulos, i tota aquesta banda és així. La Barceloneta, que té l'especial? Té l'especial que ha estat sempre l'única platja on s'ha banyat la gent de Barcelona, perquè abans de la transformació de les Olimpiades tota la resta del litoral estava d'esquenes al mar, estava barrat per fàbriques, i l'única platja que es disfrutava era aquesta, la de Barceloneta. Què passa amb Barcelona? Barcelona és una ciutat que està limitada per la muntanya i el mar, és a dir, que no pot créixer, no es pot eixamplar, amb la qual cosa sol li va quedar renovar-se, no? I amb l'excusa dels Jocs Olímpics doncs es va recuperar tot el litoral. Ara mateix a Barcelona hi ha 6 quilòmetres de platja que la gent s'hi pot banyar, i a més és l'única ciutat, l'única metròpolis del sud d'Europa que compta amb una platja nudista. Through my dreams, crossing my palm with barbed wire, and I'm slowly catching fire. Can't remember what I've seen, what these premonitions mean. Where it hurts, I cannot tell. Is it heaven or hell? Activista social a favor del uso de la bicicleta, escritor, polifacético y trabajador del Hospital Universitario de Bellvitge. Hoy me siento realmente satisfecho porque hemos hecho la ruta sanitaria, la segunda ruta sanitaria, y ha sido un exitazo, porque la bici siempre es un exitazo. Empezamos ahora un nuevo ciclo, es decir, nos quedan 5.125 años para seguir luchando por la bici. ¡Feliz año y venga!